El rei del gran imperi espanyol havia mort sense descendència i ara la corona tenia dos pretendents. Felip de Borbó, francès, partidari de centralitzar el poder. Carles d'Àustria, vienès, respectuós amb les institucions de cada país. Felip va tenir el suport de França. Carles es valia amb Gran Bretanya, Holanda i Portugal. Va ser una guerra europea. I a Espanya va ser la guerra de successió. Els territoris de la Corona d'Aragó es van posar al costat de Carles per defensar les seves constitucions. Però van perdre la guerra. I el nou rei, Felip V, va imposar el seu poder absolut. Va construir un sol estat amb una sola nació. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Si sou aficionats al futbol i sigueu del club que sigueu, estareu d'acord que aquest camp és excepcional. Aquí s'hi han vist grans tardes de futbol i s'hi han vist jugadors extraordinaris. En Schuster, en Laudrup, en Figo... I també s'hi han vist grans enfrontaments entre el Barça i el Madrid. És cert que en aquests enfrontaments els madridistes han celebrat moltes victòries, però també han patit alguna derrota sonada. Anem al 1968. Aquell any, Raimon cantava en català davant de 6.000 estudiants de la Universitat Complutense, no gaire lluny d'aquí. El govern franquista prohibia a Serrat cantar en català a Eurovisió. Deep Purple feia el primer concert. Martin Luther King moria assassinat. Els estudiants francesos prenien els carrers. I naixia el príncep de Girona i hereu del regne d'Espanya. Doncs aquell mateix any 1968, el Barça va guanyar la Copa a l'estadi Bernabéu contra el Madrid per 0-1, amb un autogol del defensa Sonsonegui. La reacció del públic va ser furibunda. No van parar de llançar ampolles de vidre contra els jugadors. Però el millor de tot va passar a la llotja. Hi havia una llotja on hi havia el Franco, hi havia el president del Barça i del Madrid, Bernabéu i Narcís de Carreras, hi havia el ministre de la Governació i hi havia la seva dona. I a l'acabar, la dona del ministre li diu en el Bernabéu: lástima que no haya ganado España. I el ministre li diu a la seva dona: hombre, que Barcelona también es España. I llavors va anar i felicítalo. I va anar a felicitar-lo. Le felicito porque Barcelona también es España. I el president Carreras què va dir? Li va dir: senyora, no fotem. No s'hi pot fer res. El Barça ha estat i és un símbol identitari, un símbol de catalanitat. I a més, un símbol que va molt lligat a les emocions. Per això, en aquest tema, sempre acaben saltant tant uns com altres. I com és això? Com és que els catalans s'entossudeixen en voler-ho demostrar sempre que poden? Perquè si repassem com han anat les coses els últims 300 anys, potser hauria estat més senzill deixar-ho córrer. I no. Els catalans persisteixen en voler ser-ho. I per què? És només una qüestió de tossuderia? Segurament que no. I si mirem enrere, potser la història ens ajudarà a entendre-ho. Avui, a 300, explorem això que en diem la identitat.
Anem al començament. No sabem què pensaven o com se sentien els catalans de fa 300 anys. Però creiem que la majoria vivia prou malament, com aquestes famílies. Han perdut una guerra, han perdut les constitucions, però encara molt pitjor, han perdut la casa. La nova administració borbònica ha fet enderrocar més d'un miler d'habitatges del barri de la Ribera de Barcelona. I les famílies que hi vivien o han anat a casa dels parents o s'han hagut d'instal·lar a la platja. Algunes famílies hi mantindran una barraca durant molts anys, d'altres trigaran dècades a ser indemnitzades. I tot això costarà molt d'oblidar. Gorka, situa'm una mica. Això és la Barcelona del 1714? Sí, la Barcelona abans del setge, amb l'antiga estructura de muralles. És això, espera, la muralla? Sí, seria això, l'antiga estructura de muralles. Aleshores, després del setge, el que van fer? Van tirar aquesta part i van fer una nova fortalesa. O sigui, van enderrocar, això són les cases que van enderrocar? Exacte, per construir la nova fortalesa. Això és el que van construir, la fortalesa de la Ciutadella. I qui ho va fer construir va ser aquest senyor d'aquí, que era l'enginyer militar flamenc Prosper de Verbum. Si heu llegit la novel·la Victus, ja el coneixeu, és un dels personatges de la novel·la. Resulta que el rei Felip V volia al principi fer enderrocar totes les muralles de Barcelona, però en Prosper de Verbum el va convèncer que no calia perquè construint la fortalesa de la Ciutadella ja n'hi hauria prou per fer aquest efecte que volien aconseguir, aquesta superioritat sobre la ciutat. I llavors a dintre de la Ciutadella què hi havia? Quins edificis hi havia? A dins de la Ciutadella tenim alguns edificis característics. Tindríem aquí l'Arsenal. Això encara existeix, eh? Això existeix. I després tindríem la Torre de Sant Joan, que seria aquesta d'aquí. Aquesta torre, saps que ja existia. De fet, és una torre del segle XIII i es va convertir en l'edifici més odiat de tota la Ciutadella perquè el van fer servir de presó. Han passat 4 anys des de la guerra i la gran fortalesa ja vigila la vida dels barcelonins. És la fortificació més gran d'Europa, amb 8.000 soldats, i els seus canons apunten cap a Barcelona, perquè la Ciutadella no s'ha aixecat per defensar la ciutat, sinó per reprimir-la. I això els barcelonins tampoc oblidaran. La Ciutadella és el símbol de l'absolutisme. És a dir, la Ciutadella representa, diguem, una ciutat ha sofert resistència fins al final i seràs castigada per aquesta resistència que has ofert. Fins i tot en termes físics. Una part de la ciutat queda amputada i aquí creem un nou espai. Aquest nou espai és una immensa fortalesa. Una immensa fortalesa que serà el símbol del poder i on viuran les noves autoritats borbòniques. Jo crec que aquest és un aspecte molt important de la Ciutadella, però no és l'únic. Aquesta ciutat que ha estat derrotada el 1714 ha de ser controlada. La Ciutadella s'assemblava a l'actual castell de Sant Ferran. El van construir 50 anys després i tenia una funció diferent. Si la Ciutadella servia per controlar, el castell de Figueres era una fortalesa de frontera per defensar-se de l'exèrcit francès. Però per construir-lo van seguir la mateixa tècnica que per aixecar la Ciutadella. Bé. Això seria la fortalesa? Sí, això és el cos principal de la fortalesa. Tot el que tenim al davant, seguint els murs, ara explicarem què és aquesta peça, i tot el que tenim a la nostra esquena i a dreta i esquerra forma la corona, de protecció de la fortalesa. O sigui, aquí hi ha el nucli de la fortalesa. Exactament. I després com una rotllana, diverses proteccions que van cap a fora. Exactament. La Ciutadella tenia això també? Sí, el que passa que ho tenia menys elements, més reduït que Sant Ferran. Aquesta muralla és això, i això és el que podia ser semblant, no, ho és, al que era el baluart de les muralles de Barcelona. Això d'aquí? Sí. I d'alçada seria semblant? No, les muralles de Ciutadella eren força més baixes. Més baixes que això? Força més baixes, sí. O sigui que es podien assaltar?
Home, si teníeu una escala prou llarga i els de dins estaven evidents, diem, dormint, doncs tot és possible, no? Tots els països tenen espais que es converteixen en símbols de la seva història més cruel. La presó de la Bastilla, a París, o la Torre de Londres. A Catalunya, aquest símbol va ser la Ciutadella. Durant més de 100 anys va ser la insígnia del terror. El primer empresonat a la nova fortalesa va ser el guerriller antifilipista Francesc Bernic. El van tancar i suposem que el van executar allà mateix, perquè ja no se'n va saber res més. Un altre exemple. 100 anys després, una vintena de liberals hi van ser torturats i executats. Cada fusellament s'anunciava amb una canonada. Després, penjaven el cos del rebel a l'esplanada perquè es veiés des de lluny. La situació dels empresonats era tan angoixant que només aquell any 7 presos liberals es van suïcidar a les masmorres. Val a dir que de vegades la violència també va anar al revés. Uns anys més tard, mentre manaven els progressistes, la gent de Barcelona va assaltar la Ciutadella, que era plena de presoners carlins, i en va linxar un centenar. En qualsevol cas, la Ciutadella es va convertir en una autèntica obsessió pels barcelonins i en protagonista permanent de la ciutat. Ha passat més d'un segle i la Ciutadella continua vigilant la vida dels barcelonins. Durant els governs liberals del segle XIX, la banda militar de la fortalesa surt sovint a desfilar pels carrers de la ciutat. I això alegra una mica la vida dels ciutadans, almenys de la canalla. Entre aquests nens n'hi ha un a qui li encanta la música. De fet, ja ha començat a tocar la guitarra. Li diuen Josepet. D'aquí molt pocs anys serà el Josepet de la guitarra i es convertirà en un dels personatges més populars del segle. Però tornem a la Ciutadella perquè en aquest moment els barcelonins ja en tenen els nassos plens. L'Ajuntament n'ha demanat moltes vegades la demolició, però el govern de Madrid no en fa cap cas. I els barcelonins decideixen tirar pel dret. L'any 1841, aprofitant que les tropes havien abandonat la guarnició durant uns dies, l'Ajuntament va decretar la demolició de la fortalesa. Ràpidament hi van convocar els ciutadans i el president de la Junta Municipal va fer un discurs vibrant. Ciudadanos, este triunfo es una verdadera conquista. Victoria por Cataluña, victoria por los catalanes. Y como decían nuestros liberalísimos abuelos, comencem! I van tombar la primera pedra. Van anar molt de pressa, no fos cas que tornés la guarnició, i en aquell primer dia van tirar a terra una bona part de la muralla. I tots els que van participar es van endur a casa com a record una pedra, que és exactament el mateix que van fer molts anys després els berlinesos amb el seu mur. Recordeu la falera que hi havia a finals dels 80 per tenir a casa un trosset del mur de Berlín? Doncs si fa no fa, això és el mateix que va passar aquí. I la milícia ciutadana, que havia participat en aquell acte, va escriure un manifest en què justificava l'acció i deia, entre altres coses, que havien derruït la muralla per recuperar allò que el despotisme havia arrabassat als nostres avis. I acabaven dient que hemos tomado la ciudadela porque somos libres y porque somos catalanes. Allò de la lletra del Santa Espina, el som i serem gent catalana, és això mateix que diuen els membres de la Milícia Nacional, perquè somos libres, perquè somos catalanes. És a dir, aquesta voluntat repetida constantment de manifestar-se recuperant la seva identitat és una característica molt pròpia dels catalans. El sorprenent d'això és que feia més de 125 anys d'aquests esdeveniments. Això no els hi ensenyaven a l'escola. No hi havia manuals d'història a Catalunya que ho expliquessin, ni es celebrava l'11 de setembre. El sorprenent és com era de viu aquest record històric en la memòria de la gent. Quan l'exèrcit va tornar a Barcelona, el governador militar va obligar a reconstruir la part derruïda. I tot plegat va acabar amb un nou bombardeig sobre la ciutat. Les autoritats ja es podien pensar que això no acabaria així, i les protestes no es van aturar. Una nit, un grup de joves es van acostar amb unes llargues escales cap a la muralla, disposats a assaltar la fortalesa. I entre aquells joves hi havia un personatge que ja coneixem, el Josepet, aquell noi que tocava la guitarra. I els va passar exactament això.
Les escales eren massa curtes i en aquell moment la tropa de la Ciutadella va començar a disparar-nos. Tot plegat va acabar amb alguns centenars de morts i molts ferits. Però la memòria dels barcelonins persistia de generació en generació. I si hi havia alguna cosa innegociable és que la Ciutadella s'havia de demolir, sí o sí. Finalment, el 1868, quan a Madrid governava aquest senyor, que és el general Prim, un il·lustre reusenc, que la Ciutadella es va entregar finalment a la ciutat. Havien passat 150 anys i la gent de Barcelona no se n'havia pas oblidat. I ara sí, en aquell moment es va demolir de veritat i per sempre. L'espai es va convertir en aquest parc. Aquí es va fer l'Exposició Universal del 1888. I ja sabeu que aquest edifici, que era l'antic arsenal del fort, es va convertir en el Parlament de Catalunya. Va, anem a la segona història d'avui. En la primera hem vist com aquella identitat antiga s'havia preservat gràcies a la memòria col·lectiva. Ara volem parlar d'una altra cosa. Diuen que un dels trets principals de la identitat dels nord-americans és l'individualisme. Dels catalans, no. A mitjans del segle XIX, Barcelona tenia més de 500 tavernes i cafès. Era el lloc on es trobaven els obrers després de llargues jornades de feina de 10, 12 o 14 hores. Només els homes. Les dones, després de treballar les mateixes hores per menys diners, continuaven la feina a casa. Som dissabte a la nit. Els homes omplen les tavernes i alguns s'hi gasten tota la setmanada. Els cants polítics es barregen amb cançons grolleres i tot plegat es barreja amb el rom i l'aiguardent. A les tavernes es fuma i beu sense parar. Diuen que l'alcoholisme és un problema generalitzat i també la prostitució. En aquest jove l'han ferit en l'últim intent d'assalt a la Ciutadella. No li agrada gaire aquest ambient tavernari. Ell preferiria que els treballadors aprofitessin el temps lliure per aprendre a llegir i a escriure. Tampoc li agraden gaire aquelles cançons. Prefereix cantar temes romàntics. I no se n'està encara que l'ambient no sigui gaire propici per a un cantautor com ell. I vet aquí que allò que canta agrada a aquests homes. I el jove es converteix en un personatge molt popular de les tavernes. Li diuen el Josepet de la guitarra. La mare afligida diu que pateixo d'enyorament. En aquests ambients populars, el nostre jove va conèixer els líders polítics més progressistes del moment i ell mateix es va apuntar a la lluita. En Josepet ara està pres a la Ciutadella. Ja té clar que la seva missió és ajudar els obrers. I aquí a la presó pren forma una idea. Si els treballadors s'associessin per ajudar-se, per formar-se i per lluitar per millorar les condicions de vida, potser es podria construir una altra societat, més justa i igualitària. I com que ell és músic, l'excusa d'aquestes associacions obreres serà la música i el cant. Se li ha girat molta feina per quan surti de la presó. Aquell Josepet de la guitarra era Josep Anselm Clavé, el fundador dels cors de claver. La seva obra va ser monumental i encara avui perdura.
Totes aquestes idees queden reflectides en el lema de Josep Anselm Clavé que diu progrés, virtut i amor. Diu, associeu-vos i sereu forts, instruïu-vos i sereu lliures, estimeu-vos i sereu feliços. I acaba dient, compromís amb la nostra llengua, amb els companys i compromís amb el nostre país. Tenim fotos d'en Clavé? La primera coral obrera de Josep Anselm Clavé va ser La Fraternitat i va fer el primer concert el 1850 a la plaça de la Barceloneta. Hem demanat a un dels actuals cors de Clavé, la Lira de Sant Cugat, que ens mostri com va sonar. La campana al treball crida, compaller, a treballar. Però el més important és que ben aviat el país es va omplir de corals. I no solament de corals. Per tot arreu es van formar milers d'associacions culturals, obreres, centres assistencials, ateneus. Una xarxa monumental d'associacions obreres que van vertebrar el país. Aquest tipus de tradició és molt important a Catalunya i jo crec que ho és sobretot al segle XVIII, a partir del segle XVIII, quan, mancats d'unes institucions pròpies de govern, es desenvolupa tot un seguit d'associacions d'interessos i de societats nascudes de baix que poden tenir un objectiu esportiu, cultural, polític, però que en el fons tendeixen a potenciar aquest tipus d'identitat de la gent. Des de la seva fundació, l'estendard dels cors de Clavé duia la bandera catalana. Hauríem pogut triar una altra bandera històrica, la de Sant Jordi, per exemple, que sempre havia representat la Generalitat, o bé la de Santa Eulàlia, que representava la ciutat de Barcelona. Però van triar les quatre barres, perquè resulta que en aquell segle XIX el catalanisme va recuperar l'escut de la Casa Comtal de Barcelona com a bandera del país. D'on ve aquesta bandera? Neix en el primer segell de 1150 de Ramon Berenguer IV i és una banderola de llança, com aquesta. Com aquesta d'aquí. Al segle XII. Al segle XII. I després, em sembla que és començaments del XIV, oi? Jaume II envia el seu fill Alfons, encara infant, a la conquesta de Sardenya i li diu, et dono la nostra bandera, la nostra, és a dir, la personal, la reial, que és la de Catalunya. En aquest moment, o abans si es demostra, en aquest moment hom pot considerar que la bandera del rei és la bandera nacional, la bandera de Catalunya. Jo crec que queda clar que la bandera catalana és una bandera històrica. És la bandera nacional més antiga del món. Tothom diu que és la danesa, exclusivament perquè Dinamarca és un estat sobirà. I Catalunya no és reconegut com a estat. La més antiga és la de Catalunya. Sense cap mena de dubte. Passem al cas de la bandera espanyola. En qualsevol cas, la majoria de banderes europees actuals són posteriors. La bandera espanyola, per exemple, es va crear al segle XVIII durant el regnat de Carles III i la va triar entre totes aquestes propostes. I la bandera francesa encara és posterior. Es va establir durant la Revolució Francesa. Però França i Espanya coincideixen en una cosa. Durant els segles XVIII i XIX van intentar unir la població del seu territori sota una sola llengua i una sola identitat. En el cas de França ho va fer amb la llengua i la identitat francesa i en el cas d'Espanya amb la castellana. I hem vist que de moment aquest procés a Catalunya no tenia gaire èxit. Però i a França? Què passava a França? Des de sempre, en el territori que avui és França, hi havia hagut diverses identitats i s'hi parlaven diverses llengües, fins que l'estat francès va intentar assimilar-les en una de sola, la francesa. Com s'ho van fer tot això els francesos? Com els hi va anar?
Anem a fer immersió lingüística a casa dels veïns. Anem cap a la frontera. Abans de la unificació europea, aquí hi havia el control de frontera que separava dos estats, França i Espanya. Ara ja no existeix, però no és pas aquesta la frontera que us volia ensenyar. Ja hem arribat. Som enmig del massís de les Corberes i allò d'allà és el castell de Carbús. I això sí que és una frontera de veritat. No una frontera política que separava dos estats, com la que hem vist fa un moment, sinó una autèntica frontera geogràfica que separa dos territoris històrics, dues cultures germanes. D'aquest cantó d'aquí hi ha Catalunya, nosaltres venim d'allà baix, això és el Pirineu. Avui no es veu el Canigó, que està cobert. I tot això d'aquí és la plana del Rosselló, el que en diem la Catalunya del Nord, la Catalunya francesa. I d'aquest altre cantó d'aquí, què hi comença? França. França no, que ja fa estona que hi som. Ja hi som. Aquí s'acaba Catalunya i aquí comença Occitània. Durant uns quants segles, aquesta terra va compartir amb els catalans la cultura i la història. Els diferents comtats, com el de Tolosa o el de Foix, tenien relacions molt estretes amb els reis catalans. Fins i tot, els trobadors d'una i altra banda escrivien els versos en la mateixa llengua, l'occità, la llengua d'Oc. I què se'n va fer d'aquella llengua d'Oc? Què se'n va fer d'aquella cultura occitana? Monsieur Fernand. Ah, bonjour. È arribat quand même un anni, adiciats que cal dir, eh? Ara és acabat le francès, i fets no cruts. I ara només parlem occità? Vam parlar occità. I jo català. Veleu en pau, que se comprengui. Se poi pas comprengue, m'ho explicarem. Com es diu bon dia? Adiciats. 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 Va pla, haver trobat com cal. Sí. He fet una mica de voltes. Ah! Però al final ho he trobat. Bé, va pla, la vet, amiu. Bé, la vet van entrar. Això és casa vostra? Oui. Fernand Bergier viu en una caseta del departament francès de l'Arieja, al nord de Foix. És mestre jubilat i forma part de l'última generació que va tenir l'occità com a llengua materna. Què hi té plantat, Fernand? Aquí, fresos. Freses? Maduixes? Sí, és eco. All. All. Ceses. Ceses, què són les ceses? Les ceses, aquell petit tigranyot tutti verdi... Pèsols. Pèsols, és eco. La cebo jauno. Cebes. La jauno, la primera, la... Fernand parla el dialecte gascó, el mateix que la Vall d'Aran, amb un toc afrancesat. Jauno che conservo, che sebo de cosino con... Fins a principis del segle XX, l'occità encara era la llengua principal de tota aquesta regió, però llavors van imposar el francès com a llengua obligatòria a l'ensenyament. Fernand va anar a l'escola per primera vegada als 9 anys. Sabia el posit mot de francès. Quan aneri a l'escola, justament, pendent 3 mesos que fosqueri gairebé punit cada un perquè parlava patuès. Què és el patuès? El patuès que l'occità. E que era interdit de parlar patuès a la recreació. Jo parlava pas que patuès a mesura, d'aquí. Parlava patuès e que era punit cada un, pendent 3 mesos. I après, aprengué-hi el francès... A més, els mestres francesos feien servir un mètode infal·lible. Un marrón. Que botaven a la potxo. Aquest marrón, que hi havia un aute que parlava occità, i l'aute que prengué. La nit, le cavió el marrón a la potxo, que demorava 1 hora a l'escola punit. Prenguem per aperitiu. Ara que bevem en menjant. Bon, cal atacar, Bueno, salut. A la vostra. A la vostra, Fernand va aprendre francès i gairebé va oblidar l'occità. Va anar a la universitat, es va fer mestre.
I llavors va començar a recuperar aquella llengua materna i la va reintroduir entre els seus alumnes, uns nois que amb prou feines havien sentit parlar aquella llengua quan els avis renegaven o cantaven o jugaven a la petanca. L'Osmin ha fet tota la vida de pagès. Avui hi ha fira de bestiar i la seva neta l'ajudarà amb els cavalls. L'Osmin sap parlar occità i ho fa quan crida els animals, però mai no se li acudiria parlar-lo amb la neta. J'ai noté que quand vous parlez avec le vieux, vous parlez en patois. Oui, oui, oui. Mais pas avec les jeunes. Ah non, ils ne savent pas parler, ou souvent ils ne le comprennent pas. Allez René, tu vas bien? Et oui, je vais me présenter aux élections, alors je me fais filmer. Je fais il n'en est qu'à parler. Oui. Alors dis-moi d'abord sur quelle étiquette, parce que sinon je ne te parle plus si tu te trompes là. Non, mais là... Ah non, ça non sur la couleur. Je t'explique que c'est des Catalans qui sont venus filmer des gens qui parlent en occitan. Ah bon. Voilà, ça n'a rien à voir, le reste... Aquesta és la generació en què es va trencar la transmissió familiar de la cultura occitana. Fins i tot la llengua va perdre el nom. Nous on parle un patois régional, c'est pas le vrai occitan. C'est pas le vrai occitan. Fixeu-vos que sempre en diuen patois, patuès, que és una manera despectiva de referir-se a una parla rural, de pagesos, sense cap mena de prestigi. Donc ça a été fait tout ça. Moi, quand j'étais à l'école, j'étais le seul de savoir parler patois, parce que mes parents ne parlaient patois. Et alors, ils se mettaient autour de moi, ils me faisaient parler patois. À l'école? À l'école, ouais. Parce qu'ils rigolaient? Ils rigolaient, ils ne savaient pas, ils essayaient d'apprendre à parler le patois. Avez-vous on pensait à rien. de honte? Non, quand on était gosses, on pensait à rien, on faisait le pitre. Oui. Mais vous n'avez pas appris vos enfants de parler patois? Non, parce que... Et pourquoi? Parce que ça se fait pas, parce que personne ne peut parler patois. Ça s'est perdu, quoi. Ça s'est perdu. C'est comme on met des souliers au lieu de mettre des sabots. Ouais. Mais c'est dommage. Oui, mais c'est sûr et certain. Els esclops serien l'occità i les sabates serien el francès. I qui aniria amb esclops podent lluir unes bones sabates franceses? Patrici Pujada és occità i occitanista i, a més, com que és professor a Perpinyà, també parla català. Ens explica que les dues guerres mundials que França va viure al segle XX van crear pinya identitària i van cohesionar tots els ciutadans francesos. Però a més, per la gent occitana, França oferia un projecte guanyador. Havia fet una revolució que prometia igualtat, llibertat i fraternitat. Havia creat un cos de funcionaris que donava feina. Feia carreteres, posava escoles. I era un país admirat i valorat arreu. Era molt difícil preferir ser occità que francès. Això és Occitània. Sí. El país occità. Occitània és aquest país que en gran part és al sud de l'estat francès actual, que és un punt de pas important entre l'Europa, la península itàlica i la península ibèrica. Doncs això és la vostra bandera, no? Això és la bandera occitana, és a dir, això és la creu dels comtes de Tolosa, que ara correspon a la bandera d'Occitània. Escolta'm, i això que tenim aquí, aquest territori, sí, aquesta bandera, aquesta identitat, és una il·lusió? No és una il·lusió, és una realitat. Una realitat, però una realitat que no és difosa, malauradament, perquè no tenim ni ràdio, ni televisió, ni ensenyament, o molt poc ensenyament, i doncs la idea no es pot difondre enterament. És això el nostre problema, no tenim res. I per què? Per què els occitans no van consolidar mai la seva identitat col·lectiva? Per què?
És una pregunta molt interessant per diversos motius, perquè som veïns i, per tant, no és allò d'haver d'agafar el pont aeri per anar a verificar segons quines coses, ho tenim aquí al costat. I és molt interessant perquè la resposta no és fàcil, tampoc. De totes maneres, per assajar-ne una de resposta, o unes quantes alhora, falta de capital, falta de nom, falta d'una història política conjunta. Una cosa és un sentit d'identitat que es basa en uns elements que són culturals i ètnics, i altra cosa és un sentit d'identitat que es basa en el record d'haver format part d'una comunitat que ha arribat a un grau de desenvolupament que permet parlar clarament d'estat nacional i que s'hi ha mantingut durant segles. Això crea llaços molt diferents. Això no té, evidentment, la mateixa força en el cas llenguadocià. Tampoc no cal menysprear la diferència de capacitat entre l'estat francès, que pren de seguida la importància que té un sistema escolar que permeti francitzar amb eficàcia, i la ineficàcia de l'estat espanyol en aquest terreny. Comencem la tercera història. Al camp de les Corts, el Futbol Club Barcelona ha decidit fer un homenatge a l'Orfeó Català, que acaba de fer amb gran èxit una gira internacional. Els barcelonistes els faran els honors en un partit contra el Júpiter, un altre gran club català. El club que dirigeix Hans Gamper també ha convidat una banda de música de l'esquadra anglesa que aquests dies està atracada al port de Barcelona. I els britànics, per tornar a la cortesia i amb tota la bona voluntat del món, cometen un petit error. Aquesta és una de les primeres grans esbroncades que va rebre la Marxa Reial Espanyola. Ara això és habitual, però no pas el 1925, i encara menys si tenim en compte que som en plena dictadura del general Primo de Rivera. Ja us podeu imaginar que això no acaba bé. En aquells anys 20, el Barça ja era el primer club de Catalunya. Tenia grans mites com Zamora, Platco, Samitier. Tenia un camp ben nou, el de les Corts, tenia 12.000 socis i tot el que feia tenia una repercussió social enorme. El Barça actuava molt en paral·lel al camí que feia la societat catalana en aquell moment. Els estatuts del club ja recollien i estaven escrits en llengua catalana, deia que era la llengua del club, i per tant havia assumit d'alguna manera l'element base del catalanisme. I, clar, per altra banda, també era això vist, percebut per algunes autoritats, ja en aquell moment, especialment en sentit negatiu. Per exemple, el Barça havia participat a la manifestació de l'11 de setembre del 23. Aquest 11 de setembre del 23 és un 11 de setembre important en la història del catalanisme. Aquesta manifestació molt important que acaba, molt malament. I a la premsa de l'època, per exemple, aquesta portada a la publicitat ho explica clarament. L'entusiasme patriòtic desvella les ires de la policia espanyola, perquè és un 11 de setembre on hi ha molts detinguts, on es persegueix molt a la gent que s'estava manifestant. Aquella mobilització de l'11 de setembre del 1923 va ser de les que van fer història, però no va acabar bé. Hi va haver càrregues policials, hi va haver ferits, detinguts. I a sobre, 2 dies després, el capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, va fer un cop d'estat. Va començar una dictadura militar que va dissoldre la mancomunitat, va reprimir qualsevol brot de catalanisme i es va mirar amb lupa l'activitat d'associacions catalanistes com l'Orfeó Català i el Barça. Després de la xiulada a l'himne, a la llotja s'hi fa tota una declaració de principis. Avui, a Catalunya, l'art i l'esport són dues columnes bessones
que aixequen cel amunt la bandera invisible de la pàtria. La pàtria nova s'està... El president del club, Joan Gamper, davant de Francesc Cambó i d'altres dirigents del catalanisme, fa aquesta proclama patriòtica. Penseu que la dictadura havia prohibit la senyera i qualsevol símbol polític catalanista. De l'Orfeó, columna germana, per la victòria d'avui, per la lluita de demà, el Futbol Club Barcelona vol viure al teu costat. I com en tota bona comèdia, a continuació passa una cosa que fa reblar el clau. Quan la banda anglesa interpreta l'himne britànic, els espectadors arrenquen a aplaudir. Això era un contrast que encara feia més greu la xiulada a l'himne espanyol i per això aquí deien, concluïen que d'aquest contrast es tractava d'establecer un contraste de significación ostensible de desafecto a España. No por el entusiasmo con el que el himno inglés fue recibido, sino por la descortesía y desconsideración con que se escuchó la marcha real espanyola. Per tant, això, hi ha una mentalitat de l'època, una mentalitat a més de militars, doncs tenien un territori espanyol que es xiuli l'himne espanyol davant d'estrangers, perquè a més, i aquests estrangers eren militars anglesos, i s'aplaudeix l'himne anglès i es xiula l'espanyol, doncs era evidentment gravíssim. Crec que el partit es va acabar, no sé si amb 2-1 a favor del Barça, però en qualsevol cas el resultat ja no importava a ningú, perquè als seguidors els havia caigut un càstig al damunt. El governador civil i militar va decretar la clausura del camp de les Corts i la suspensió del club durant 6 mesos. Per cert, sabeu qui era aquella autoritat civil i militar? Doncs el general Milans del Bosch. Si vau viure la transició, recordareu perfectament aquest nom. El seu net va ser un dels dirigents del cop d'estat del 23F. Aquesta és la revista Xut, que és una revista magnífica, la referència absoluta de la premsa esportiva dels anys 20 i 30 del segle passat. Mireu, aquesta és la portada del dia del tancament, veieu el Camp Nou i el camp tancat, i aquestes són portades al·lusives a les vacances obligatòries que van haver de fer els jugadors del Barça. Aquí estan a la platja, aquí més platja. Clar, en aquella època hi havia la dictadura de Primo de Rivera i hi havia la censura, i per tant les aproximacions al tema sempre havien de ser una mica iròniques. Val a dir que en aquella època els jugadors del Barça ja estaven tan identificats amb el club que es van comprometre a no fitxar per cap altre equip mentre durés la sanció. I els altres clubs catalans, en solidaritat amb el Barça, aquí els tenim, van decidir ajornar el començament de la Lliga Catalana fins que el Barça no hi pogués jugar. En aquell moment, moltes institucions catalanes van demanar al dictador l'aixecament de la sanció. I Milans del Bosch, que era el governador militar que va imposar aquell càstig, va dirigir aquesta carta a Primo de Rivera, que deia: «Me permito significar a vuestra excelencia que en caso que se les otorgue la gracia, és a dir, la suspensió de l'acció, se les imponga como condición que en el primer partido se ejecute la marcha real, l'himne nacional, y que sea oída no solo con los debidos respetos, sino con vítores, que hagan de dicho acto un desagravio a la ofensa recibida». El dictador va decidir no aixecar la sanció i, per tant, Milans del Bosch es va quedar sense aquell acte de desgreuge que demanava. De moment, perquè diuen que la venjança és un plat que es menja fred. En qualsevol cas, vam anar passant els 6 mesos, va arribar l'hivern i, finalment, va arribar el dia de Nadal i es va tornar a jugar un partit al camp de les Corts. Hi ha manera més impactant de mostrar l'alegria de tornar al camp i mostrar a la vegada la força que ja tenia aquell club? És un incident en un gran estadi en què hi ha una reacció política catalanista enfront de l'himne nacional espanyol. Que això sigui seguit per 20.000 persones vol dir que la consciència política de catalanisme està fortament arrelada. Estem en un moviment ja massiu de bona part de la societat. El Barça és l'instrument, com molts altres de la societat civil. Jo crec que la importància
més gran es dona després. Penso que influeix molt el fet que el Camp Nou es construeix en una zona propera a les barriades obreres de Collblanc, la Torrassa, i que d'Hospitalet, però també hi ha una consciència per part dels dirigents de la importància de mantenir aquesta base popular amb la qual compten. Llaudet, que va ser president als anys 60, per exemple, no dubtava en expressar la seva preocupació pel fet que el carnet fos assequible als morenos. Els morenos volia dir en aquell moment els treballadors de la construcció, que eren aleshores immigrants del sud, d'Andalusia i d'Extremadura. Aquella història de la xiulada de l'himne té un altre final, l'any 1939. Just acabada la Guerra Civil, el nou règim va poder complir el desgreuge que tenia pendent des d'aquella xiulada de l'any 1925. En el primer partit després de la guerra, una bandera espanyola envoltava tot el camp de les Corts. Van jugar l'Atlètic de Bilbao, que havia estat l'equip més emblemàtic dels bascos, amb un combinat de jugadors espanyols que duien la samarreta del Barça. Hi va fer el servei d'honor Carmencita Álvarez Arenas, filla del general que manava les forces d'ocupació. Quan va sonar l'himne espanyol, ningú no va xiular, al contrari. Segons deia la Vanguardia de l'època, deia que la gent va sentir la marxa reial conteniéndose los pechos cuando suenan los himnos nacionales, dominado entonces todo el mundo por la más pura de las emociones, que es el sentimiento de respeto y disciplina que infunde el sentido de la pàtria. Aquell general Milans del Bosch hauria estat content, però ell no ho va poder veure. L'havien afusellat, sense judici previ, a principis de la Guerra Civil, a Madrid. Però, esclar, aquell acte de desgreuge en realitat el que va mostrar és que el Barça ja s'havia convertit en alguna cosa més que en un club. Per cert, sabeu qui va dir per primera vegada aquesta frase que ha fet història, que el Barça és més que un club? Doncs Narcís Carreras, aquell que va ser president del Barça que va guanyar la Copa al Camp del Madrid l'any 1968. I aquell 1968 van passar moltes altres coses, però la majoria de coses interessants eren clandestines. L'aparell repressiu que havia instaurat la dictadura franquista continuava. Només un detall. Als anys 40, en una ciutat com Sabadell, que tenia 47.000 habitants, hi havia obertes 59.000 fitxes policials. Tot un misteri. Al Sabadell de l'època li falta una mica de llum, i encara més als barris obrers, on els carrers ni tan sols estan asfaltats. I emparant-se en aquesta foscor, dos homes avancen sigilosament. Duen un paquet, i en un tres i no res, la feina estarà feta. Demà, els barris de Sabadell es llevaran plens de senyeres. És l'11 de setembre de 1968. Aquesta és una de les notificacions de la policia de l'11 de setembre de 1968 on es relaciona diverses de les activitats que la policia està detectant a la ciutat. Llavors, aquesta notificació en concret el que ens explica és la recollida de banderes que s'han penjat a diferents llocs, en concret dues, una roja, una bandera clàssica del moviment obrer, i la otra, tal com diu el text, és completament la bandera catalana, blanca con les 4 barres rojas. Per tant, ens està explicant que l'11 de setembre de 1968 a Sabadell estaven passant coses. Què estava passant a Sabadell? Quin és el marc en què passen aquests incidents? És una ciutat que ha quedat absolutament controlada pel nou règim, però que l'arribada de la migració, l'arribada de tots aquests nous ciutadans a la ciutat, permetrà un cert desordre caòtic que iniciarà el descontrol del règim i per aquí començarà a transitar molts subjectes, una realitat que ja és molt present a la segona dècada dels 60, però que als 70 eclosionarà amb una força immensa. No cal ni dir que després de retirades les banderes d'aquell 11 de setembre, la policia va detenir els presumptes autors d'aquell sabotatge contra el règim. Mireu, aquesta és la llista de detinguts d'aquell 11 de setembre de l'any 68, a Sabadell.
Morante, Mateo, Expósito, Rodríguez, González, Martínez, Álvarez, Fernández, Aguilar. No n'hi havia ni un nascut a Catalunya. Tots eren obrers, immigrants i castellanoparlants. I la veritat és que la policia estava desconcertada. I més si ho comparem amb els detinguts del 1 de maig, la festa dels treballadors d'aquell mateix any. Mireu, els detinguts eren Brustenga, Canals, Vila, Mestres, Casanova, Roca, Roig. Per la festa dels treballadors tots eren catalans de socarrel. I, en canvi, per la festa dels catalans, tots eren obrers i immigrants. Realment, en aquell any 68, a Sabadell estava passant alguna cosa. Tots aquells catalans detinguts per la festa del treball eren capellans obrers, com Lluís Casanovas. Aleshores, ell era capellà d'aquest barri obrer de Sabadell, i aquí vivia, treballava i lluitava al costat dels nouvinguts. Aquest era el barri dels immigrants extremenys de Sabadell, i en aquest barri, en una reunió del PSUC local, començava l'última història d'aquest episodi. Hi ha una reunió clandestina del Partit Socialista Unificat. Els dirigents locals han donat una consigna. Aquest 11 de setembre cal fer una demostració de catalanitat des de l'esquerra. S'han de penjar senyeres per tots els barris de Sabadell. I emparant-se en aquella foscor que ja coneixem, 2 militants tornen a casa sigilosament. Però amb una gran preocupació que no han gosat d'expressar públicament en la reunió. Què coi és una senyera? L'endemà, els dos homes van preguntar al Pedro, que era el catalán d'aquest barri d'inmigrants, com era una senyera. Yo le pregunté, ¿cómo es la bandera catalana, Pedro? Y me preguntó por qué, porque después también se integró con el PSOE. Entonces cogió un lapicillo y dice, mira, hizo 3 rayitas, rojo, amarillo y no sé qué. Rojo, amarillo, no tiene nada más que 2 colores. Bueno, fuera, ¿no? Y a partir de aquello ya tuvimos una idea, ¿no? Porque es que no lo sabíamos. Amb aquell dibuix, les dones van anar a la merceria del barri a comprar les teles. Y una compró la tela amarilla, una de las mujeres de los otros compañeros, y yo compré la tela roja o al revés. Y después la hicimos en casa, cortábamos tiras y las cosíamos, una blanca, una amarilla y otra roja. Bastante grandecitas eran. Una se puso en Canrú, otra se puso en Los Marinales. Bueno, en cada barrio se puso porque todo el mundo estaba a la misma hora en el mismo sitio. Estaba igual. Pero madre mía, qué noche de agua y de frío. ¡Oh! ¡Qué noche! Bueno, Y de miedo. Señor comisario. ¿Este es el de la bandera? Bueno, coño, déjame solo. ¿Tú eres extremeño? Sí, señor. Hombre, paisano, pasa. Toma, fuma, coño. ¿Y tú por qué te metes en esos líos, paisano? Yo no he hecho nada. ¿Tengo cara de tonto o qué? A ver, ¿qué hace colgando esa bandera? Si tu bandera es esta, coño. La bandera de España. ¿Y qué coño hace colgando esta mierda? Eso con mala leche y mala sangre. Y yo le digo, pues mire, te le voy a decir una cosa. Cuando yo me vine en el año 51, el 4 de septiembre, de bienvenida a un pueblo de la provincia de Badajoz, yo me vine huyendo del hambre. Y cuando llegué a Cataluña, allí en Extremadura y en el pueblo de bienvenida, yo comía una vez cada 3 días. Y cuando lo cogía. Y cuando llegué a Cataluña,
sin conocer el idioma, sin conocer nada, buscando un mejor, porque mi padre me mandó a Cataluña para que no me muriera, como muchos. Me encontré con una familia que me dio trabajo y cobijo. Y cambié de comer una vez cada 3 días a comer 5 veces en Cataluña. Y esa es mi bandera. Porque aquí está mediendo, ¿sabe usted? ¿Me entiende? Dice, sí, dice, pero usted lo que es un hijo de puta. Así. Yo ya no quise entrar en más detalle porque sabía el riesgo que corría y además los compañeros míos me habían dicho, cuidadito cuando vos detengan. Mucho cuidadito. Que no se puede ser tan valiente. Porque este régimen que tenemos todavía no ha muerto. Tiene vida para mucho tiempo todavía y así fue. Però se colgó la bandera catalana. En els anys finals del franquisme han aparegut moviments socials nous enfrontats clarament a la dictadura. Un dels més significatius serà Comissions Obreres. Comissions Obreres, en bona part, està, diguem-ne, dirigit o inspirat pel PSUC, pel Partit Socialista Unificat de Catalunya, que es planteja molt clarament que cal evitar una divisió de la societat catalana en funció del lloc de procedència. Hi ha hagut tota una allau migratòria molt important que fa que la immensa majoria dels treballadors de fàbriques i dels serveis siguin d'origen no català. Per tal d'evitar aquest trencament, és fonamental pel PSUC i Comissions Obreres que s'incorporin a les reivindicacions socials i polítiques democràtiques també les reivindicacions nacionals. Jo em penso que això té a veure amb un fet que és fàcil d'entendre. El franquisme és un enemic comú. És un enemic pels catalans de repressió de la llengua i la cultura i, evidentment, també de tota expressió política, i és un enemic social dels treballadors a la mesura en què limita les llibertats i la capacitat d'acció. Per tant, té una certa lògica que es trobin conjuntament contra un enemic comú. I això ho descobreixen aviat els uns i els altres. La barreja del moviment obrer i la mobilització ciutadana els anys següents va ser imparable i va culminar amb la Gran Vaga General de l'any 1976, que va aconseguir fer fora l'alcalde franquista de tota la vida. Per cert que molts dels detinguts de l'època els va defensar un advocat laboralista del PSUC d'un carisma extraordinari. Es deia Toni Ferrés i va ser l'alcalde d'aquesta ciutat amb majories absolutes durant 20 anys. Són coses que va bé recordar, com tantes d'altres d'aquests últims 300 anys, i que potser ens han ensenyat alguna cosa. Jo diria que també ens ensenya que si hem arribat a fer alguna cosa de la qual ens puguem sentir mínimament orgullosos és justament perquè hem persistit en voler seguir sent com érem, amb aquesta cosa doncs, que els membres de la Milícia Nacional el 1843 deien allò perquè somos libres, perquè somos catalanes. L'haver volgut mantenir aquesta forma pròpia d'entendre el món i de la societat i desenvolupar una cultura pròpia, em penso que és el més positiu que hem obtingut en aquests 300 anys. Avui hem explorat això que en diem la identitat col·lectiva i hem vist que ve donada per tenir una personalitat històrica i una llengua pròpies, però també per haver creat una xarxa d'associacions molt peculiar, per tenir memòria col·lectiva, per tenir símbols comuns, però segurament la característica principal d'aquesta identitat col·lectiva és la persistència, la tossuderia, perquè si no, què hi fem tots al carrer un dia com avui, que és Sant Jordi, un any i un altre any i un altre i un altre? Adéu-siau, fins al programa que ve.